L'any passat es van moure al voltant de 270 milions de persones a tot el món, el que constitueix al voltant d'un 3,5% de la població. Mesurar la magnitud i la intensitat d'aquest procés migratori és fonamental per conèixer els impactes i els efectes d'aquesta migració que va de països, de regions i de localitats. L'estudi dels moviments migratoris al segle XXI ens remet a estudiar un objecte molt complex, molt canviant, i del qual necessitem recollir informació i coneixement. Per això són importants les assignatures destinades a les tècniques, a les metodologies d'anàlisi, i concretament en aquesta assignatura parlarem de tècniques qualitatives com l'entrevista, el treball en grup i altres tècniques que ens permetran acostar-nos a les percepcions de les persones, a la interpretació d'una realitat que, com us diguem, necessitem conèixer amb rigor abans de poder-hi intervindre i de planificar actuacions sobre ella. En el marc del màster en moviments migratoris farem una assignatura, un seminari d'experiències en el qual analitzarem experiències en l'àmbit local, nacional i internacional. Així preguntes com es gestiona un pla de ciutadania local, com es gestiona un conflicte de convivència en un barri de Catalunya, quina és la situació d'un camp de refugiats del Líban i quina vinculació té amb Catalunya, o què són les ciutats santuari als Estats Units, són coses que podrem analitzar. Així, en el marc del seminari, conjuntament amb professionals, activistes i investigadors, podrem aprendre i debatre sobre experiències i treure'n metodologies d'intervenció. En aquest seminari es presentaran les recerques més rellevants en l'àmbit de les migracions i la cohesió social. L'objectiu d'aquesta assignatura és observar recerques més conceptuals o aplicades, veure quines implicacions socials i polítiques tenen i també entrar en detall en quines metodologies de recerca han utilitzat.